Durant 6 excitants dies hem estat seguint el Mundial de 470 i la meteorologia de Barcelona, que ha estat molt variada, amb brises lleugeres, vents mitjans i forts, però sobretot regatistes forts. És espectacular veure's al mar. Avui, penúltim dia del Mundial i encara tenen ganes d'acció. A Espanya és el centre del món aquests dies, i no només a causa del Campionat del Món de 470. Hi ha moltes altres embarcacions molt competitives aquí a Barcelona, com les TP52 de les Supersèries, els IMOCA, i no oblidem que demà comença també aquí la Regata Europa. Per a la primera regata del dia, els equips s'han estat preparant, però el temps avui realment ha estat especial en aquest 5è dia. Els corrents i el vent han canviat constantment, posant a prova els regatistes. A la regata masculina, Le Boucher i Garot de França s'han avançat molt aviat, amb els espanyols Barreiros i Sarmiento seguint-los també de molt a prop. No obstant això, han estat els francesos els que han triat el costat favorable durant el sotavent, incrementant el seu avantatge. A la boia de sotavent tenien a la tripulació del Japó, Arada i Yoshida, darrere seu, mentre els australians Kibel i Ryan han anat en quart lloc. Ha estat sorprenent veure els germans Lindgren de Finlàndia i els croats Fantela i Marenik tan enrere. I els altres australians, Belcher i Pace, també. Els australians, però, tenen un avantatge important i no necessiten preocupar-se. Durant la cenida, els francesos segueixen en primer lloc i amb un avantatge còmode davant dels altres. Col·locar-se entre els espanyols i la boia és el que haurien de fer. Així doncs, al final de la regata, Le Boucher i Garot han ocupat el primer lloc, seguit dels espanyols i d'Arada i Yoshida del Japó, en el tercer lloc. In the first downwind we go to the same side than we are going in the upwind, so it is on the left because we think we can have a good swell in good direction for us because of the direction of the coast. And it's apparently it's a good choice. And the second upwind we are going to the left too because of the current. It's the second time a good point to go on the left. Però amb l'arribada d'uns grans núvols grisos, el temps ha canviat. En aquest moment ha augmentat la intensitat del vent. Això ha donat peu a una segona regata encara més plena d'acció, després d'una crida general, una incidència habitual en aquest campionat. I també un tomb a les classificacions. Ara els australians anaven primers, havent sortit al ben mig de la flota, mentre que els finlandesos s'han situat segons. En tercer lloc, el duet Campouridis i Papadopoulos de Grècia i Le Boucher i Garot aquest cop han estat els quarts. A la flota femenina les coses estaven encara molt tenses, amb 4 països lluitant pel seu passi per als Jocs Olímpics de Londres. Les croates han tingut una molt bona sortida des de l'extrem de la línia, amb Xiaomei i Xunyai de la Xina a l'altra banda, sense tant èxit. Una vegada més ha estat el centre del camp de regata el més favorable. D'aquesta manera, les italianes Conti i Micol han passat primeres, seguides de les britàniques Mills i Clerks i de les espanyoles Pacheco i Betanzos. Darrere d'elles semblava que totes passessin al mateix temps. Estava realment ple. Al final, s'ha acabat amb una altra victòria de les britàniques, mentre que les holandeses Westerhoff i Berghout arribaven quartes. Però ara, les dues tripulacions tenen el mateix nombre de punts. Fem una ullada a la taula de classificació. Amb les noies de Gran Bretanya i Holanda ocupant els primers llocs amb 59 punts cadascuna,
I després trobem Alain Ippouri, de Nova Zelanda, i a les tripulacions franceses Le Contré Guéron i Petitjean Duro. Ens veiem de nou demà, esperem. No et perdis el que promet ser el dia més excitant. Al cap i a la fi, serà la Medal Race. I el resultat, és clar, decidirà qui anirà a Londres.